altra vegada amb el tema del plurilingüisme i altra vegada generant polèmiques artificials, vull dir, on no hi ha. Vull dir, així a ningú se li nega la llibertat d'escollir el tipus d'educació, d'anar a un centre privat, a un centre públic, anar a un municipi o a un altre. El que s'està comentant així entra en l'àmbit del contingut. Vull dir, els continguts estan ajustats a llei i la llei està ajustada a les consultes amb la comunitat pedagògica. Vull dir, jo no estic escoltant així mocions que vagin en compte de continguts en matemàtiques o els continguts en educació física, vull dir, per dir alguna cosa. Vull dir, és que estem entrant en unes valoracions que és que realment no se sustenten. Què més tenim? Pues que el projecte lingüístic de cada centre, per si vostès no ho sabien, se tria per 2/3 el Consell Escolar. Qui forma part d'aquest Consell Escolar? Els representants de les mares i els pares dels alumnes de cada centre. Vull dir, les famílies estan informades, les famílies decideixen, junt a la comunitat educativa local, quin projecte lingüístic volen per al seu centre educatiu. Vull dir, és que així no s'està obviant a ningú dels agents que conformen aquesta comunitat educativa. Després, les recomanacions dels experts en pedagogia, les recomanacions de la UNESCO, d'Europa, d'altres institucions, recomanen reforçar les llengües minoritàries. Primer perquè és una riquesa cultural i identitària de cada territori. És l'Europa de les llengües. I després perquè saber més llengües te facilita l'aprendre una tercera, una quarta, una cinquena llengua estrangera. Vull dir, així al final el que volem és que els alumnes estiguin capacitats per a parlar valencià, castellà, anglès i inclús una altra llengua estrangera. Això és el model, i això és l'afany que hi ha darrere del model. I per això s'ha elaborat tota aquesta legislació i s'està posant en marxa aquest projecte o aquest programa de projecte lingüístic. No entenem que vulguin exaltar vostès ara posar el crit en el cel que si el castellà està en perill de què? El castellà no està en perill en cap moment. Primera perquè es respecta en tot moment. I segona perquè qualsevol persona, inclús encara que estiguérem 24 hores en l'escola parlant en anglès i en valencià, sabria castellà. Perfectament. Estem rodejats de publicacions, de missatges, de mitjans de comunicació que parlen, escriuen, divulguen en castellà. Quin perill hi ha? Si el perill està en el valencià i en la seva desaparició, perquè portem molts anys que abans de l'entrada del botànic pareixia que era la llengua per al sainet, per a la llengua popular, per a parlar amb els amiguets, en la família, en un àmbit privat, com passava en els nostres iaios. Vull dir, això és el que no podem permetre. Hem de dotar-li d'un reconeixement social en tots els àmbits, fins als més formals. I és que és un orgull per a totes i tot, és que hauríem d'estar fent el contrari, no aquestes mocions que volen provocar divisions artificials. Aleshores, em sembla que hauríem de fer a nivell de partit una reflexió en quant a si realment s'estimen aquesta llengua, si realment aquestes propostes van en favor o en contra.